Els recursos educatius oberts, coneguts com a OER o REA, són materials d'aprenentatge, ensenyança i recerca en qualsevol format o suport de domini públic o protegits per drets d'autor que han estat publicats amb una llicència oberta que permet el seu accés, la seva reutilització, reconversió, adaptació i redistribució sense cost per part de tercers. Vosaltres podeu crear el vostre propi OER a partir de recursos ja existents. Fixeu-vos sempre en la llicència en la que han estat publicats. Citeu-ne l'autoria sempre que sigui possible. I, a partir de la combinació de llicències dels recursos que heu utilitzat, sabreu quina és la llicència que vosaltres podeu assignar al vostre OER. Per publicar-ho, ho podeu fer a través d'Atenea i seran visibles a l'Aprèn, de la següent manera. Entreu a la vostra assignatura d'Atenea. Carregueu un fitxer. Als 3 punts de la dreta indiqueu enviar UPC Commons. D'aquesta manera seran visibles a l'Aprèn. Més informació a les vostres biblioteques.